Bé, ajustes la posició de cames, anem a canviar de gest, que també fem sovint. Entrellaces els dits de les mans, menys els dits polze a índex. Els dits polze tiben cap amunt i els dits índex cap avall. Pressiones amb les cames, amb els isquions, i poses la teva esquena estirada, el pit obert, l'òrbita lleugerament recollida. Tanques els ulls suaument, afluixes els llavis, la cara, les mandíbules i t'observes. Captada l'actitud, connectes amb l'ujai, respiració i so. I ara et disposes a passejar atenció i ujai per aquest passatge psíquic que hem fet abans, quan hem estat a la posició invertida, Viparita Karani Asana. De manera que et situes, estàs a la posició, estàs a l'ujai, respiració i so, et situes a l'àrea lumbar, a nivell del malic, i a l'inhalar puges mentalment amb atenció i ujai per la zona lumbar, dorsal, cervicals. Aquí fas una pausa i a l'exhalar, amb l'atenció i l'ujai, te'n vas fins al centre del cap, al vell mig del cervell. Molt bé, i tornes a baix una altra vegada i vas fent aquest passatge psíquic que va a l'inhalar des de la zona lumbar a la zona cervical i a l'exhalar des de la zona cervical al centre del cap, al vell mig del cervell. Tornes al punt de partida i tornes a començar i vas fent, passejant atenció, respiració i so per aquest recorregut que té dos trams, un des de la zona lumbar a la zona cervical a l'inhalar i l'altre de la zona cervical al centre del cap a l'exhalar. Tres voltes més, seguint aquest recorregut. Molt bé, i ara et proposo i et disposes, a més de tornar en aquest recorregut, a introduir una visualització. La visualització és, seguint el mateix recorregut, t'imagines que aquí a la zona lumbar, a la zona umbilical abdominal, que hi ha un dipòsit de tots els residus tòxics a nivell del teu cos i de la teva ment, o sigui, fisiològics i psicològics, i energètics també. I que a l'inhalar xucles aquests residus tòxics que estan aquí a la zona umbilical abdominal, els puges per la columna, com si hagués un tub, fins a l'àrea cervical.
L'àrea cervical té una capacitat, és com si fos una planta de reciclatge, i tots aquests residus tòxics a nivell dens, mental, subtil, energètic, es transformen, es depuren, es transformen en una energia de llum, daurada, brillant, i la diposites aquesta energia al centre del cap. I ara introduiràs aquesta visualització. Per activar aquesta planta de transformació, de reciclatge, per dir-ho d'alguna manera, portes la punta de la llengua a la part tova del paladar. Això representa l'interruptor perquè aquesta planta imaginària, que està a la zona cervical, s'activi i recicli aquests residus tòxics. Molt bé, estàs a la posició, estàs a l'ujai, la punta de la llengua a la part tova del paladar, te'n vas a la zona lumbar, a la zona umbilical abdominal, on hi ha aquest dipòsit de residus tòxics, i a l'inhalar puges aquests residus fins a les cervicals. I aquí t'imagines que es transformen en una energia de llum, de partícules daurades i brillants, i la diposites, aquesta energia reciclada, al centre del cap. I tornes a baixar una altra vegada. I vas xuclant a l'inhalar, des de la zona lumbar a la zona cervical. Aquí transformes aquests residus tòxics a tots els nivells i els transformes en llum, dorada, daurada, brillant, i la diposites al centre del cap. Et pots imaginar també, visualitzar que aquests residus és com una massa espessa, fosca, semblant a com a l'oli aquest dels cotxes, que està ja supergastat, doncs també. I a les cervicals es transforma, es recicla una energia de llum, de partícules daurades i brillants. Vinga, 3 respiracions més. Amb tots aquests elements. Deixes la visualització, deixes el recorregut, deixes l'ujai, estàs present en la posició seguda i te'n vas, com sempre, a l'espai frontal entre les dues senyes i observes aquest espai. I t'imagines aquest espai com un espai, el visualitzes, ment neutra, ment oberta, com un espai ple de llum i de silenci, ple de claretat i ple de silenci. I l'observes, sense esperar res. Te l'imagines aquest espai, aquesta pantalla entre les dues senyes, com un espai ple de llum, de claretat i de silenci. I l'observes, sense esperar res. Molt bé, surts d'aquest espai frontal, ple de claretat, ple de llum, ple de silenci, tornes a l'ujai. Tornes a la posició asseguda, Siddhasana, amb el gest de les mans, Uttara Sharira Mudra. Et dones gràcies a tu per haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga, agraeixes a les demés que t'han acompanyat i ara per tancar, palmells junts, centre del pit, inhala i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, Namaste.